L'obra nova viu el millor primer semestre dels darrers 5 anys i les dades confirmen un canvi de tendència al sector. Creixen els visats, guanyen pes els pisos davant els xalets i també augmenten les reformes. El sector de l'habitatge ha registrat les millors dades de visats d'obra nova dels darrers 5 anys. Durant el primer semestre de l'any s'han visat 1.296 habitatges nous, un 29% més que en el mateix període de l'any passat. 6 de cada 10 són plurifamiliars, un canvi de tendència respecte als darrers anys, quan predominaven els habitatges unifamiliars. La necesidad de vivienda y los cambios normativos en la isla está fomentando el aumento de construcción de viviendas plurifamiliares. Es una cantidad aún insuficiente para dar respuesta a la demanda de la población, pero se ha conseguido las mejores cifras de los últimos 5 años. El Col·legi d'Aparelladors assegura que el mercat està canviant amb una oferta d'habitatges més assequibles, fruit de les modificacions normatives impulsades pel govern, que obliguen els promotors a reservar un percentatge de les noves promocions a habitatges de preu limitat. Vemos muchos proyectos con viviendas de precio limitado y en zonas que no son claramente especulativas. Estos edificios claramente tienen el objetivo de un mercado interior a un precio más razonable. D'altra banda, també augmenten les obres de reforma, que han crescut un 17% respecte a l'any passat, impulsades principalment pels fons Next Generation.